interessi i que no sigui tractat de manera seriosa. Senyor Zapater, el programa electoral d'Esquerra Republicana està molt clar i no ens ha amagat mai que volen la independència. Fins i tot estem pensant en fer un referèndum nacional quan la situació pugui ser possible. El seu programa electoral no ho sé, perquè fa uns mesos està el Partit Popular, ara vostè és un regidor inscrit i per tant no sé exactament quina és l'opció que defensa. Respecte al Partit Popular, no m'estranya la seva posició perquè només es pot parlar de crisi i segons com de futbol també. I altres coses sempre que no es puguin parlar, quan en realitat el que necessitem tots en temps de crisi és poder tenir més il·lusions, més ganes d'avançar, i si en aquell moment hi ha una sensació de que hi ha persones que tenen ganes d'organitzar aquest tipus de consultes populars, doncs em sembla que els partits polítics som els primers que hem de donar exemple de democràcia i de llibertat. Sigui la pregunta més fàcil. Segurament, si es fes una altra pregunta, com per exemple com volem una plaça, no tindríem por. Doncs no en tinguem de por. I a més, és el que he dit al començament, no estem votant la independència. Vostè, si es fa una consulta popular, pot anar a votar en contra. No passa res. Portem 30 anys de democràcia, doncs fem que aquesta evolucioni més i que puguem establir altres mecanismes de participació que facin que tota la societat se senti molt més propera també a la classe política. Cosa que tots som conscients de que de moment no ho estem fent massa bé en alguns casos. És veritat que hi ha moltes eleccions i que cadascú pot triar el partit que vulgui a les eleccions municipals, a les eleccions de Catalunya i a les eleccions de l'estat espanyol i a les europees. Però bé, entre procés i procés poden passar coses, no cal que ens tanquem en una capsa i que fins a les properes no tornem a parlar-ne. A més, tampoc m'estranya que el PP no estigui massa a favor d'aquestes consultes, tot i que vostè com a advocat ho vesteixi amb altres temes. La jurisprudència també canvia coses, el món evoluciona i gràcies a accions com aquestes podem tirar endavant. De fet, el senyor Aznar, quan era president, va impulsar una legislació penal per perseguir aquest tipus de referèndums. És possible que hi hagi partits polítics als quals no els agradi que la gent pugui participar d'una manera més directa. I el PSC, doncs no ho sé perquè sembla més progressista, amb els temes de participació sempre s'està a totes les notícies, el regidor de participació, processos de la ciutat, evidentment, que és la seva responsabilitat, però després quina por tenim a que ara es pugui, que no l'organitzem nosaltres en l'Ajuntament, sinó que simplement, havent el cas que ha passat, altres municipis que ho estan fent, doncs que puguem també donar aquest recolzament i aquest suport i que els ciutadans sàpiguin que l'Ajuntament, els regidors i regidores estem a favor de la participació de la manera més directa, que és a través d'una consulta popular, com hi ha altres mecanismes de participació que també s'utilitzen. Per tant, com a conclusió, lamento molt aquesta por, no por, com a vegades hem tingut debats en aquests rodolens que el senyor alcalde amb aquest tema sembla que no li agrada massa o que potser no li agradi que en parlem aquí, perquè abans la seriositat per nosaltres és totalment seriós i la nostra feina també és aquesta. Aquesta por nosaltres no la tenim ni a la independència, perquè defensem aquests postulats, és normal que altres partits sí la tinguin, però el que hem de tenir por és a recolzar iniciatives populars que puguin sortir de la societat civil. Agraïm el grup d'Esquerra el suport de Convergència i Iniciativa per Catalunya i lamentem el vot en contra de la resta d'opcions polítiques i el regidor no inscrit. Gràcies. Vots a favor. 369 vots en contra. 18 abstencions. Gràcies. Ja t'he rebutjat la moció.